sorprès, senyor Peco González. Crec que la companya Marga, la regidora Marga Oncims, ho ha explicat clar, nítid i català. És una moció, bàsicament, que posa sobre la taula el compliment de la legalitat ambiental, de la tramitació ambiental. Punt. Podíem entrar, i el senyor Pau Castellví aquí ja ha apuntat algunes coses sobre... Estic segur que aquí tenim diferents posicionaments a nivell d'aquesta infraestructura, una infraestructura planificada en temps franquistes, i podríem aquí estar parlant de la deixadesa, de la fins i tot clara incompetència de l'Estat amb una infraestructura que ha deixat el territori trinxat, obert, obres a mitges des de fa anys. Vull dir, només cal que es donguin una volta pels trams de Abrera-Terrassa i l'esperpent d'aquesta infraestructura és notable. Vull dir, no... I podríem estar parlant aquí, realment, i en algun moment espero que tinguem aquest debat, és a dir, aquí en el ple de l'Ajuntament sobre la necessitat o no de tenir una infraestructura paral·lela a l'AP7 que creui el nord del país i que no doni resposta a la mobilitat de mercaderies, la manca de prioritat del govern de l'Estat amb les rodalies, la manca de prioritat amb la xarxa bàsica, l'inacceptable, és a dir, el fet de tenir llindars, de superar els llindars europeus de xarxa bàsica com a país i com a territori, que continuem apostant per aquest tipus d'infraestructures, la manca fins i tot en el Vallès d'un consens metropolità o el no desenvolupament del PDU, del sòl d'especial protecció de la plana vallesana, que ens marca, per exemple, el Pla Territorial Parcial de la Regió Metropolitana de Barcelona. És a dir, realment podríem parlar de moltes coses, però que vostès aquí es posicionin en contra de la tramitació ambiental és sorprenent. És a dir, no sé quin problema tenen amb la tramitació ambiental. És a dir, simplement estem demanant que un ministeri que unes altres 2 vegades ja ha fet, com podríem dir, ha fet la vista grossa al compliment de la legislació ambiental, i si no ha sigut precisament per posicionaments com la campanya en contra del quart cinturó, que ha reclamat a l'Estat que no salti la legislació ambiental, i per això es fan aquest tipus de mocions per dir, escolti'm, senyors, estem convençuts que està ple de funcionaris en el Ministeri de l'Estat. El problema és que a vegades, o per oblit, o per càrrega de feina, o perquè estan potser perseguint altres causes polítiques, s'obliden d'una certa obligació amb la legislació, com és l'ambiental. Aleshores, que vostès votin en contra de la legislació ambiental és algo clarament sorprenent. Sorprèn, perquè aquesta moció no va més enllà d'això, simplement de demanar que es compleixi una legislació ambiental, i si després hem de tenir un debat sobre si és oportú o és no oportú el quart cinturó i com ens hem de connectar amb la Ronda Oest de Sabadell o amb la C58 o allò, doncs el tindrem a través de les propostes que tindrem en un futur. Però la moció d'avui és molt clara i simple. Simplement demanem que es compleixi la legislació ambiental.